No, África yo no voy ninguna. Putero, drogadicta, borracho, fiestero, estafador, avaricioso, ególatra, radical, gordo y putero. Ja, parlem seriosament. Què paguem? Amb pipes o prostituïm Aitana Bonmatí? Mira, No, Brahim, perquè no. Mira, Brahim. Toma, Vinicius. Pues que ya ¿No era Mateo. música? Púrate a Mateo. ¡No! ¡A primera! ¡A primera! Amb quina mà et masturbes? Comença. Crec que seguim. Què? ¡Qué follón! Amb Coque Resurrección! Com estem avui? Com està, Guillem? Ara bé. Ara bé, ara està bé. Tu com estàs, Marquet? Fatal. Per què? Què et passa? Fatal. Me la pela. D'aquesta temporada, Guillem, que veig que ja has començat... De què? Puta Mario! De què és? Avui vinc premium. De què és? De ceba i salchicha. Molt bé, Guillem, de què és el teu, Com m'agrada la Marquet? salchicha? Marquet, el teu no és de fuet avui. per No, què, avui canviem, avui és de tonyina i olives. Impressionant. Meravellós. El meu és de bacon i formatge. I avui... Tu ets subnormal. Sí. I avui tenim notícies. Això de que els bocates estaven començats, ara explicaré per què. Francesc ja no està, ja no forma part del nostre projecte, ja no és el nostre editor, i tenim un nou editor. Entra, Mario! Salta, salta, salta! Oi! Tens per escriure càmera. El primer que ha fet avui ha sigut gravar sense connectar l'àudio, per això els bocates estaven començats. Así es. Molt bé, Mario. Està fàcil. Molt bé, m'ha agradat molt. S'ha carregat l'ordinador. A tomar por culo les càmeres, ja està. A la merda. Bueno, parlem una mica de com està l'actualitat del futbol, del que ha passat aquestes últimes setmanes, aquests últims dies, que no ha passat absolutament res des de l'últim programa que vam gravar. Comença la temporada ja. Sí, perquè això no és ni pretemporada ni temporada, ens la suda tothom. És que me la pela ja classifica Supercopa. Bueno, Barça-Real, la veu veure? No? Una mica. Vale, jo vaig veure des dels 30 fins als 70, una cosa així. El gol de Lamin, espectacular, lo d'aquest noi no té cap mena de sentit. Funciona? Està gravant? Sí. A veure. Ha fet cares. Molt bé. Ah, clar, i ara, una altra novetat, que no l'he dit, tenim càmeres. Perquè ho esteu veient, no? Clar, sí, ho hauran vist les 3 persones que ens veuen. Jo crec que no. Són autistes. Àlex, gràcies. Bueno, la minya mal, molt bo, és impressionant, lo d'aquest noi. Lewandowski no fa res. Gundogan És un viejo acabado. no està tan malament. Està Bueno, allà, bueno, Fa que va, pues, li posa gràcia. sí, alguna vegada corre, molt poques. Es queixa. Sí, Però el que, en plan, realment, és molt bo Sí. i el que va dir amb el flotador també està molt guapo. és el toque, totalment. No, veus com la samarreta? Web? No, està... Bueno, pues ahí yo. Està chichoso, Messi també jugava millor quan estava amb xitxa. Bueno, pues els altres, tots els de Barça estan gorditos. Com el no corren. Lautaro, va. Heu vist Conclusió, Soler? heu d'estar gordos. Heu vist a Soler? No. No. Foto. Mireu a Soler, està gordíssim, però una barbaritat. És una foto que van d'un entrenament de fa poc i té la puta final de Champions i està passadíssim. Jo el que no entenc, No juga. Ja, però... jo el que no entenc és per què Hummels no està a la convocatòria d'Alemanya per la Euro. Perquè està Per gran. moltes raons. Vale, però porta sent MVP de les 2 semifinals. Està gran. Contra Crec que es Mbappé, va- que és una puta Crec tortuga que de es va mierda. retirar de la selecció. No, però ho van posar com a notícia de que no estava. O sigui, com si fos impactant. No ho sé. Una cosa rara. No sé. Conclusions del Barça-Real Sociedad. Lamin és la nostra única oportunitat. Araujo, al banquillo, em sembla meravellós. No es van marcar per primer cop en bastant temps. Sí, i gaire que fer, sí, és un partit intranscendent que ha servit perquè el Girona va perdre i en següents seguim parlant. Suficiente, fora Araujo. I després el Barça-Almeria d'ahir, Tampoc que el veure. així, aquest sí que no el vam veure. Fermín, Fermín, ets la cabra, t'estimem moltíssim. I ara parlarem de Fermín. Fermín, una sorpresa que vam tenir durant la pretemporada. ara, comencem ja. Vale. Què? Sí, segueix.
Sí, que van tenir durant la pretemporada, va sorgir, el van posar un puto clàssic que va sortir. Qui I és va aquest? marcar. Vam pensar, qui és aquest? Notes? I va marcar un golazo. Marca un Que golazo. digués Fermín i tot Twitter s'inundés de Fermín Trujillo era bastant graciós. Era bastant graciós. I els clips aquests en el que posen àudios de Fermín mentre parla. Al principio el negocio... Hay que echarle billete. I, bueno, un debat que volia obrir. Fermín López a l'Eurocopa? Sí. No. No, què? però Per què? per nivell sí. Llavors, Però... per experiència. No, perquè no es lesioni. No, ets retrasat. Eurocopa... És l'Eurocopa. No, és La pela completament. És l'Eurocopa, s'ha de La pela jugar, s'ha de completament. jugar. No són Jocs Olímpics. Els Jocs Olímpics sí que no. No, ja, bueno, si va només a Eurocopa, sí, perquè per nivell, sí. Però clar, és que Espanya té un bon mig del camp. Rodri, Isco... Isco no... Però va, Pedri Isco... ha Bueno, sortit... podria anar. s'acaba de lesionar, ahir. És veritat, m'ha sortit la notícia, és veritat. Ha sortit la notícia de que Pedri probablement no vagi. Pues a llavors l'Eurocopa. Fermín ha d'anar a l'Eurocopa 100%. No sé per què, suposo que per Crec- rendiment o per lesions, però Crec probablement que no és va. el jugador espanyol que li dona la garra que li donava a Gavi i com Gavi pues, no té pinta que pugui anar, No va. por eso. Crec que ja està confirmat que no va. Bueno, no, estaria molt bé. De la frente, hazlo. Després, ara, canviem una mica, perquè com el món del futbol és una puta merda i no passa res, parlem del Barça femení. Sí, però una cosa, si em veieu com a autista menjar el bocata és perquè em fan mal els braquets. Ah. Els la suda, se la suda a tothom. Som, que sempre us som ho una banda de notes que parlen de futbol mentre mengen un putíssim entrepà perquè ho graven just a l'hora de menjar. Bueno, imagina... Res, sí. Llavors, Barça femení està a la final de Champions, campió de Lliga. Tot el camp és un camp! Està a la final de Champions, campiona de Lliga, probablement està a la final de Copa de la Reina, També. suposo. De fet, és demà a les 7 de la tarda, La veurem tothom. menys Víctor López. Pel que sigui. No la veurà. Pel que sigui, hem hagut d'esperar que Víctor López no estigués Per per parlar poder de parlar femení. de futbol femení. Víctor machista. Traieu les vostres conclusions. I xenòfob. I se n'ha també. És xenòfob, és machista i pel que sigui no li agrada el flamenco. Exacte. I és el meu amic. I l'estimem. I està aquí per alguna raó. Pues això, al final, el futbol femení, la temporada ja bàsicament s'ha acabat, totes les lligues estan decidides. El Barça, pues òbviament, van sobrades perquè la Lliga Espanyola és una merda. Tant deien del Madrid són nefastes, van quedar quartes de la Champions, a la fase de grups, nefasto. Ala. Bueno, total, pues campiones de Lliga, 27 victòries i un empat. El Castillo es un espectáculo. Continua. Que bé juga. 27 victòries i un Que empat, bona és. amb 28 partits, 129 gols a favor, el que fa 4,8 per partit, i només 9 gols en contra. Bueno, com han dit abans, estan a la final de la Copa de la Reina, que és demà a la ser contra la Real Societat, en teoria rival fàcil. Haurien de guanyar 5 o 6-0 mínim. I Mape León torna a la convocatòria després d'estar mesos lesionada. I també doncs, estem a la final de Champions contra l'Olímpic de Lyon, que es disputarà el dissabte 25 de maig a les 6. Barça! La qual s'hauria d'intentar guanyar perquè les dues úniques finals de Champions que hem perdut han sigut contra les putes franceses. Gabacho, cabrón! Exacto. ¡Putos franceses! I llavors doncs esperem guanyar. També s'ha de dir que feia que no perdíem un partit a casa des del 2019 i el Chelsea ho va aconseguir per 0-1 a l'anada de les semifinals, però després a Stamford Bridge vam remuntar 0-2. Chelsea, sois unos pringados. I... Barça! I m'ha saltat la gallina, ho sento molt. Que puto asco. I des del 2019 teníem 98 victòries i 2 empats, el qual està força bé, però fins que va arribar el Chelsea. I doncs aquí... Tot es pot millorar, eh? Sí, fins aquí... Bueno, sí, bàsicament. Fins aquí el futbol femení, perquè ara la Lliga ja està acabada, Champions fem partit, i la Supercopa, però que serà l'any que ve i ja Però està. la Champions està guanyada, ja. No, sí, ja sabes. Sí, que el aquesta Champions, 3-0. Quantes tenen el Barça femení? 2. Anem cap a la tercera! 2 per 3? No. Es ve la sisena! Barça! És inevitable. És inevitable, aquesta temporada ja ve. Ara, espera, digue'm. Un debat sobre el futbol femení. Digue'm. Buah. Joan Laporta. Quantes jugadores se sap el nom? 2. De jugadores no sé, però de prostitutes unes quantes. No se sap el nom. Aitana Bonmatí. Alexia Putellas, Putellas. ja està.
I Mapi Lisa, León- Lisa Lehmann Pel que sigui... també li va oferir diners com Drake. Sí, no? Drake li va oferir Sí, 100.000 per una nit amb ell. Joan al Fornite. I jo crec que Mapi León, perquè anava borratxa el dia de la celebració i els dos havien d'anar borratxos. Ah, es van fer amics. Claro. Van compartir, probablement. No, no van compartir perquè els dos no tiren. No donava. Bueno, ara comencem amb una nova secció que he començat bàsicament perquè no passa res al món del futbol, que és un repàs de notícies. Comencem amb la primera. Haveu vist això d'Edgar Le, que era un canterà que era de cantera del Barça? ¿Quién eres? No sap qui és? No. Però no has vist res de la notícia? És un negre. Del Dinamo. Del Dinamo de Bucarest. No. Va jugar amb Messi. No, no va arribar a debutar, crec. O sí? Però és l'únic bo que ha fet de la seva carrera. Bueno, el tema. El Dinamo de Bucarest va fitxar aquest home, Edgar Le, a febrer, i ara, 3 mesos després, ha descobert que el que està jugant no és Edgar Le, és el seu germà, el seu bessó. Esto es real. No, no, t'ho juro, sí. Mira, ara mateix la font que És tinc una és... teoria molt forta. No, que li ve va, al club. perquè li van demanar el carnet de conduir, no el volia donar, després van estar mirant, no sé què. I es van donar que no era tan bo com es pensaven. No, era horrible. A més, la gràcia és que la Lliga de Romania vol que hi hagi sanció pel Dinamo. Perquè, clar, està jugant amb un jugador sense fitxa, amb una fitxa falsa. Al Víctor no li agrada aquesta lliga. No, pel que sigui. I, bueno, la notícia l'he tret de Diario Marca. És la meva font, ara mateix. Però està a totes... Però el que... Ho ha dit el que Cullera. agafa. No, sí, ho vaig descobrir per Cullera. Després ja vaig investigar. Bueno, no, és impressionant. Dímelo, Cuchara. Mira, la principal cosa que té és, según Marca, el Dinamo se enteró de que Delino no era Edgar Le, porque solo hablaba portugués. Tu fales portuguès. Clar, escolta, Edgar Le ha jugat a Espanya, a França, a Turquia i a Holanda, i només parla portuguès. Però aquest no te'ls va jugar al Barça. El germà Bassó també, però no va arribar a dalt. Sí, perquè era malíssim, era el germà. Però dolent. jugant a Espanya també per l'Espanyol. Marca, no t'estàs fent bé, eh? No, però estàs segur que el germà Edelino jugava allà? Que sí, que ho ha dit Cullera. Joder. Si ho ha dit Cullera, llavors... Hòstia, molta gràcia em va fer de Cullera, va pujar ahir un vídeo en el que posava que... Com era? Que... era que venia... Que estava tancat la venda d'Araujo perquè un notas li havia mandat un correu de que el seu pare era taxista i el millor amic d'Araujo s'ho va dir mentre el portava amb el taxi. Què opineu? Creieu que és veritat? Ho ha dit Cullera, No. Però... espero que ho sigui. Sí. ¡Puto Araujo! ¡Puto Araujo! Tampoc tant. Sí. Sí, estic fins a la polla, aquest tio. Puto Araujo. No, mira que ho estimava molt, ho dic sempre, però estic fins a la polla. Bueno, canviem de notícia. Això és surrealista. El món del futbol a vegades té aquestes Furo, sorpreses. inventen. Inventen. Clar, ja no saben què treure. Jo crec que això ha sigut volent. Diuen, el futbol està molt avorrit. Anem a treure merda. No passa res a cap lliga és emocionant, només la hipertensió. Bueno, No, la hipertensió i la lliga turca, que La estan pre- tot el dia a hòsties. la Premier volia eliminar el Bar. Sí. Bècil! És el siguiente punto. Perdó. No, bueno, de fet, sí. Sí, és el següent perquè... Bueno, Que ben introduït, que bo és. molt bé, Marquet. Quina puta Bueno, barbaritat. abans volia parlar del que el Depor està a segona, una altra vegada. El Depor a segona un altre cop. Però res, molt content pel Depor. M'agrada molt el Depor, un històric histèric d'aquests. No sap ni un jugador. No. Milla. A l'extrem. No, coi, no conec els seus jugadors, però m'agrada el club. L'afició, Riazor. Ara parlem amb el que deies tu. La Premier vol prohibir el VAR per aquests errors que van haver-hi a l'última jornada, de I a fores més- de llocs, sí, línies mal llançades... I també, bueno, l'escandaloso del Tottenham-Liverpool, va ser escandaloso, el del City també, Sí. bueno, que literalment els del VAR van dir és gol legal i l'àrbit va dir no, i van pitar fora de joc per la cara, i en el City també li van... Bueno, sí, és un escàndalo. Bueno, què penseu? Del VAR. A veure, Que està bé. és que si el treuen el Madrid encara robarà més, llavors... Que no s'ho diguin a Florentino. Claro, sí, aquí encara poden amagar Ja, alguna, però és que també però controla també el VAR. roba. Ja, Saps no, el que sí, és vull una dir? locura. Però jo crec que el VAR està bé. És una eina molt útil, Pues la utilitzen malament. però mal utilitzada. És abús... És com si el tens fora una- de... Per és exemple, com si tens- el fora de lloc no hauria d'entrar al VAR per mi. Hauria d'entrar el semiautomàtic i fins allà, ja està. Clar, però a la Lliga no hi ha semiautomàtic.
Ja, Perquè ja no, Tebas a la no li Premier sí, a surt la dels Premier... collons pagar... A la Premier volen treure el VAR i posar el fora de joc semiautomàtic. Jo crec que això, que haurien de És la treure... bona. Però que el bar el pogués mirar per si acas, en plan, que hi hagués la possibilitat. Sí. No, o sigui, sí, però no m'agrada, per exemple, aquest fora de joc milimètric de Però mira, No, i el aquests, fora- és que ja els hauries de deixar, perquè si és tan poc, tampoc hi ha avantatge Vale, davanter. el bar és com tenir una bomba nuclear, però la mal utilitzes perquè no la tires. Pues és el mateix, és una eina... No, estava... No sé, el VAR és que per algunes vegades està bé, altres s'ha avorrit el futbol amb el puto VAR. Però és millor. Sí, Però però... és més just. Ja, però que em pari... Que sigui una justícia? màquina... Debat filosòfic. Me la pela. Damián, vine aquí. Damián Pujals nota. Pel que sigui, aquest clip per ell. Però no està bé que sigui qui xiula una màquina. Per això està l'àrbit, si no, poses una puta màquina, una puta IA i que xiuli ell. Un rumba! Òscar Hernández. Allà. Bueno, no sé, a favor o en contra del VAR? Ràpid. Per favor. A favor. A favor. Acabo de... Bien! ¡Vamos! Ara passaré amb la Però notícia amb B alta. principal. Què dius? Amb B alta. Va, retrasat. Ets molt retrasat. Passarem la notícia principal d'avui, que és bastant... ha sigut d'aquest matí, que l'he tret de RAC1, que és Xavi out. Sisplau. Vés-te'n a Com ho has prendre fet pel aquest cul. matí? Si aquest matí has estat a l'institut. No fent una puta merda. Què fas a les hores a l'institut, Alguna cosa Aitor? està a les hores de filosofia. Aquest clip també és per tu, Damián. No. Bueno. No. El que diu RAC1 és que Xavi Hernández... Bueno, us llegeixo. Xavi Hernández no serà l'entrenador del Barça la temporada que ve. Segons pot avançar el món a RAC1, aquest dijous l'equip va guanyar 0-2 al camp de l'Almeria i va encarrilar a la segona posició. A aquesta hora Joan Laporta ha decidit acomiadar el tècnic de Tarragona en 3 dies. La raó és que està profundament decebut amb ell. Sou retrasats?! Va, sigue. Bueno, bàsicament, Ja està, segueix. canvio de notícia. No, aquesta és de Món Deportiu. Per Però explicar... era per... Ja, Sí, sí, parlaràs ara. per introduir. Víctor Roque. Vitor Roque, un tigrillo. No, però abans parlaré de les raons per les que volen fer fora una altra vegada Xavi Hernández. Com han escoltat? Aquesta noticia es de Mundo Deportivo, que es, según dice, al presidente azulgrana no le gustaron las palabras del técnico en la previa al partido contra el Almería, en las que el de Terrassa puso en relieve las dificultades econòmiques del club con vistas a conseguir refuerzos para la próxima temporada. Això va ser per les declaracions, les veu veure? Aquestes que deia, no, el club no està en una bona situació econòmica, altres clubs, un entrenador diu, yo quiero a este y este, y le traen a este y este. Això va dir Xavi. I clar, a la porta li ha fet ni puta gràcia que es posi a llançar merda de la situació del club. És que és veritat. I digui, no, a més va dir, serà difícil competir amb el Real Madrid i altres gegants. Em sembla una puta merda i un insult a l'escut, la veritat, sortir amb aquest discurs. Sempre has de sortir optimista. Si ja l'entrenador va amb aquestes idees... Home, però és que Xavi, després Bueno, de totes surt les coses realista, que ens ha no. posat, no és gaire... Era d'esperar, que digués alguna cosa. No, potser has de sortir amb el discurs de donar la realitat de que el club no està bé econòmicament, però... Sense excuses, és que utilitza com a excusa. Clar, Com tens sempre. jugadors molt millors, però també... Tens jugadors molt bons. També t'he de dir una cosa. Si la Porta no li agraden ara les declaracions de Xavi, els últims 2 anys... Sí, sí. No sé, Perquè a mi una que em va tocar molt la polla l'altre dia va ser, que va dir, hemos tenido, quan va dir que hemos sido mejores en los partidos, pero en muchos tramos de la temporada, durante toda la temporada hemos tenido errores puntuales que nos han perjudicado. Si son puntuales, no son tota la temporada. no, és horrible. A veure, I no estàs a... Quants punts estem del Madrid? 14, 15? Això no vull parlar. Vale. No, però entenc el seu punt i el que vol dir. És a dir, el que diu és, són errors puntuals al partit, però que és una altra... Pues hi ha un error! Ja, Sí, no, no és però puntual, és que somos malos. És puntual aquest partit, però és repeteix. Coño, però si és puntual, cada puto partit no és puntual. A veure, retrasat. Que somos putos malos. Retrasat. Si fos No, que però som ell va dir que eren moments... Que Sí. no errors del partit, sinó que No, per això sí. circumstàncies de la vida, aquell moment havia sigut... És que fa molt sol i no juguem bé un amb sol. puto orangutan uruguayo, per exemple. Vinicius!
No, Vinicius no. És un orangutan, era per fer... Si és veritat, és veritat. Bueno, això és el que surt tant de RAC1 com de Mundo Deportivo. I després tinc aquí l'altre, que és... Potser sí. Talla. No, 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 aquí es queda. que aquesta és... Ho he dit sense pensar. Ha quedado retratado. Que aquesta és més actual, de fa unes poques hores. Ha sigut fa una hora, aquesta. Jordi Basté. Xavi Hernández no serà l'entrenador del Barça la temporada que ve sempre que no hi hagi un nou gir de guió. Això deia Jordi Basté aquest divendres al Davantal. Vamos. Dramático de los acontecimientos. ¡Puto Xavi, puto Xavi, Vale. Hansi Flick! Ho he fet amb l'esquerra. Sí. Llavors el que estem veient... Ara, parlem de que senzillament es va Xavi. Molt bé. I què? Ara què fem? Estem donant putos volantats tota l'estona. No, a part d'això, donem puta pena. Xavi... No, és un meme, és un meme. No, es un puto meme. Xavi proyecto. No, yo me voy. No, Xavi se queda. Ahora lo echamos. Yo crec que la porta... Ahí la càmera. Jo crec que la porta ha fet tot això de tornar a contractar a Xavi i dir que es queda només per poder fer-lo fora ell mateix. És possible. Penseu que ha sigut per això? Pot ser. Si no és per això, és... Jo crec que la porta s'ha donat que Xavi és tan retrasat que volia enfonsar-lo de veritat. Sí. Però és una mica estrany dels jugadors que quan el Xavi diu me voy, juguen bé, ara diu me quedo, juguen malament i ara que diuen això potser torna a jugar bé, és inútils de merda, i només queda un partit. No, sí, perquè no, jo crec que era també que els jugadors es van motivar com dir, ho hem de fer per ell. Pues ens van fotre 4 puto Araujo de merda. Sí, però també va ser perquè el Barça sempre els seus millors mesos han sigut febrer i març. Me I la sempre han pela. jugat bé. Me la pela. Hasta com van jugar bé al febrer i març. Sí, fins que va arribar el puto Araujo sense putíssim cap. I ja, bueno, això no he guardat la notícia, però estava també per RAC1. Tema Vitor Roque. Va jugar contra... ¡Oh, tigriño! Rar. Tema Vitor Roque. Va sortir contra la... Va sortir contra l'Almeria i li van treure groga. No sé per què. Bueno, però... Un moment, foto de Vitor Roque. Tigriño! Rar. Llavors va sortir contra l'Almeria, li van treure groga. Li van donar... Li van donar per... Finalment, una oportunitat. I sembla que va sortir... Prou. Suficient. Dayalin Roque va sortir ha fet un comentari o alguna cosa així que s'ha alegrat per les declaracions de que Xavi es va, la dona de Vitor Roque. Pues normal, és una persona del Barça que al final vol el millor pel club. I si el millor pel club és fer fora el Peropo, pues mira, toma per cul. Però hi ha un problema, aquest home també se'n va. No, aquest es pot quedar. Sí, però s'aniria. Què ha dit? Què ha dit? A veure, Xavi. Xavi és Xavi. No és Òscar. Però no porta el seu germà a la maceta? No, ell és un element del vestuari. Sí. És un moble. Ja pensava jo. Bueno, El Barça, per tenir a Óscar Hernández, paga bienes inmuebles, una mica més d'impostos, i el tenen allà. Sí. allà ens deixem el pressupost, no? És Pues que al final, el que val, val. No, sí. No, Jo sí, prefereixo pagar això que pagar el sou del putíssim Araujo de Frenkie de Jong, la veritat. I parlant de tot això, Tulipan. us porto una petita pregunta. Bo. Aquí veneu, ara mateix. Ràpid. La porta. La porta, putero. Però fitxatge, Araujo. o sigui... A Rafinha, a Rafinha. Però vendre que et doni diners? Sí. Home, seria un detall. No, ja, però no Vente refereixo... important. No em Vente- diguis Marcos Alonso. No, perquè No, aquell és ja està el fora. Gull, eh? No, aquest ja està fora, eh? No, Sí, està fora ja. joder. Venga. Venta important. És que unes quantes fotria ja fora, eh? Una. No, podeu fer més d'una. vale. Però important, no em digueu jo què sé, un Ariel Renega, això està clar. Dic dels importants. Vale. De Jong? Uno, Rafinha. No. Va fer jo una temporada Sí. més. No em da... Té Si bones vens, de xifres. Rafinha, si vens de Rafinha i fitxes a Nico Williams, el fas fora, jo sí. No, això sí. Clar, però si fitxes a Nico Williams. Però Ja, si vale. fos fora Rafinha Vale, per vale, fitxar vale. l'inútil del Joao Félix, no. Vale, Rafinha. jo. Rafinha fora. Jo, Félix i jo Cancelo no renoven, no els vull. Joao Félix no, Cancelo... Ni de conya. No, t'has vist els seus partits? Ja... Defensa més la meva àvia. I Tapa, ja... tapa menos que un tanc. No, terrible. Araujo, Rafinha, Frenkie de Jong. Aquestes són les meves. Què penseu? Hot pick. Lewandowski també, però... No, Lewandowski, es pot quedar. Tampoc em molesta tant. Molesta. Té bons
Té un gol. No sé. Sí, però tindria molt més. Vale, Però ara... porta algú. Sí, no, és el que ara anem. Si venem a tots aquests, a qui porteu? Ara mateix. Penseu en diners. Imbècil. Messi, Neymar, Suárez. Sou retrasats. No, però... Ronaldinho! Pelé. Perquè sigui no pot. No, vale, no, però a més de Nico jugadors, Williams. entrenadors, penseu, jo el que he estat pensant, a més de... a més de fer ventes per portar nous jugadors com retrasats, i Kimmich. si fem una venta important, No, portem un entrenador en condicions, perquè no tenim tan mala plantilla. Hansi Flick. No tenim una plantilla dolenta. Tenim Puja una bona aquesta plantilla. màquina. Per Per què exemple, puges aquesta escolteu-me. màquina? Hi ha un taxi. Sí, els collons. Per exemple, si en Fermín López és un jugador que té molt bones condicions per poder arribar a ser un bon jugador. Vale. El problema és que no tenim un entrenador que el faci créixer. Ja, però és Llavors, si invertim en un bon entrenador, a lo millor Fermín López es dona el rendiment que es donaria un jugador top amb un entrenador mediocre. Enteneu? Ja, però Reservar una mica de diners per a un entrenador, perquè ens queixem de que no podem portar Hansi Flick perquè no tenim diners. I després Clar, que gastem és més 30 milions en Vitor Roque i no els fem jugar. Clar, que és més important portar un pivot o portar un entrenador que ensenyi a treure la pilota. Clar, si tens un pivot però el defensa no sap treure la pilota, Araujo, fill de puta. Araujo és molt dolent traient la pilota. Araujo, patapalo. Però tenim a... Comerci. Llavors, jo portaria, no sé, fitxatges que m'interessen. Un pivot, un Kimmich. Un Kimmich m'agradaria Jo bastant. prefereixo Zubimendi. No. Més jove. Més... Però més car, i per això portaria Clàusula Kimmich. 60. Sí? Tu Llavors, creus que el Barça ara Zubimendi. està en opcions de pagar 60 Zubimendi millor. milions? Nico Williams, m'encantaria Ojalà, que ojalà. pogués vindre... Nico Williams, Ojalà. 50 milions de Me corro. clàusula, crec que té. És Me una corro, barbaritat. me corro. I després al centre del camp, si és que no portaria res. Ja, Ja, m'agrada on? el centre del camp. És que, no, si és que Pedri està molt malament. No, Pedri no és que estigui malament, Pedri és Ah, molt bo, Pedri, però Pedri dona molta pena. si juga un partit de cada 5 perquè està lesionat tot el puto dia, pues... Sí, Marc Casador ja funcionar. Però és que Pedri està lesionat el 80% dels partits, és una puta locura. No, estic fent la polla. També podríem vendre a Pedri. Sí. No sé, No, encara no. una temporada més, no? Per què? A veure si es recupera Es lesioni aquesta 8 puta vegades més. Cobra poc. Bueno, cobra no gaire. Se'l pot aguantar una mica. No és com tenir el De Jong. No, és que De Jong fins a la polla, puto tulipan, cabrón! Ara parlem una mica de la millor lliga que hi ha actualment, que és la Liga Hipertensiones. Està brutal. Sí. Cada vegada em posa més cachondo veure partits d'aquesta De lliga. l'Espanyol, et posa catxando per els partits de l'Espanyol. Porta Bueno, una mica cachondo. raro, no? Posa molt cachondo. Putos pericos. Porta 5 empats en els últims partits. Sí. Donen puta pena. Valladolid... No, ese... Sí, Sí. 5 empats. Són retrasats. Què fas? El tinc aquí, Ja, però per mirar... Ah, vale. Vale, llavors, l'important, Valladolid i Leganés per ara tenen l'ascens directe guanyat. A posicions de playoff estan Eibar, Espanyol, Oviedo i Racing. Bien. Però és que està molt... Encara poden entrar a ascens directe, podria entrar l'Eibar i podria... I ja està. Està entre... No, sí, l'Eibar encara té opcions. Y los pericos de mierda. No, no tenen opcions. Si tenen 62 punts i queda un partit, retrasat. Espavila, espavila. Que no poden els pericos encara. Però que queden 3 partits. Són 42. Són 42. No són 40? Papanatas. Si Si hi ha 22 equips, 21 por 2. A sus 42. a suspès matemàtiques, A suspès matemàtiques. Té sentit. A ti t'han fet fora. També. Vale. Marta Rota, te quiero mucho. No, ja ho veiem. Ah, no, llavors sí que ja més que estan encara per poder entrar. Bueno, això, la Liga Hipertensió és molt interessant. Veiem qui puja. Qui voleu que pugi? 3 equips, ràpid. Espanyol, Sí? Racing Sí. i Gijón. El Gijón té oportunitat. No, el Gijón no pot pujar. Bueno, sí, si es fica a vull playoffs. jo vull que pugui. Fins a on estan els playoffs? Fins al 6è. Sí. Ah, no, canvio. Me la pela. Jo dic... Ferrol. Espanyol, Valladolid, Leganés. Vull el Leganés, vull un Getafe Leganés. Ah, Vaya, a jugar. No. Futbol! Futbol, papà! Futbol! Vale. Valladolid, vull veure una altra vegada el 80-20% de possessió. Ho vull tornar a veure. Getafe. A mi m'agrada el Valladolid. Getafe te quiero A mi mucho. m'agrada el Valladolid perquè em recorda el gol de Christensen per fer fora l'Espanyol. Com m'agrada aquest gol en Sí. pròpia. Que fill de la gran puta. Els pericos, perquè vull un 5-0 al Camp Nou una altra vegada. I el Burgos. Perfecte. Llavors, ara... Levante. Me la pela el Levante. El Levante està horroroso. L'Andorra. Oh. Jo vull que pugi, me la pela. No pot, però jo vull. De fet, estan baixats ja. Sí. Bueno. I paga, Piqué, La Kingsley, la Kingsley. la Kingsley. Ara,
passem amb la següent secció, que és nova. La pitjor notícia de totes. Aquesta és el pitjor descens que hi ha hagut. Us heu enterat del descens? No t'has enterat? Em sembla estrany. Cerdanyola Futbol Club, descens a tercera red. Aplaudim al Cerdanyola. La garra! No, aquest club, el club que em va veure créixer tota la meva vida. A tu Jo, també, des de chiquito. a tu també, Marquet, a tu de veritat. Ets del Cerdanyola i no t'havies enterat del descens? No, sí, m'havia enterat, però me la pela completament. No, has d'estar trist. Ah, no, estic molt trist, estic decepcionat. Eh... Porto 4 dies plorant, vale? Perquè és el club que porto al cor. Puta madre. I només m'agradaria dir que, a part de ser uns putos malos de merda, si Asier Melero no fos tan inútil i pugés a entrenar amb el primer equip, potser s'haguessin pogut quedar. Ja haurà debut. Llavors, a partir d'ara, explico una mica, parlarem del Cerdanyola Futbol Club, més que res perquè això ho gravem a Cerdanyola i perquè ell juga a Cerdanyola des que tenia 3 anys. I encara així no coneix a ningú. I perquè a partir d'ara agafem la temporada nova, perquè... Sí, ja, perquè aquesta... Ara Només comença parlem la del red. descens. Sí, claro. I és el nostre objectiu, Cerdanyola, a primera red, com a mínim, nosaltres de patrocinadors. Allà, a la camiseta. Què follon? Amb coque... Amb coque. I bueno, doncs ara ja hem parlat de tot el que havia de parlar, que no era gran cosa perquè el futbol és una puta merda. No sabeu el que m'ha costat trobar tot això. I passem amb les seccions! Vale. Doncs ara us diré a l'11 inicial de San Marino i a on juga, no els equips, perquè és que són massa dolents. Llavors només us diré la lliga. Vale, el porter Eduardo Colombo! Eduardo! Que juga a la Serie C italiana. Soy Eduardo. Vale, al lateral dret, Alessandro Dalario! Que ja és un nivell de ser dolent espectacular, juga a la Lliga de San Marino. Vale, ¿Tiene lliga esa mierda? per lo vist sí, vale. Quants equips? Ni puta idea. 15 o 16, suposo. Vale, en defensa central tenim 3 millors que han del Barça. El primer, Michele Ceboli! Aquest el conec! No m'entens. Juga també a la Lliga de San Marino. Clar. No, això és... Vale, Filippo Fabri, que juga Aquest no m'agrada. a la... Bueno, No té bona sortida. juga, crec que a la Sèrie C, vale, perquè ara m'he liat amb els noms, Però és tan dolenta la sèrie. i... No, és que aquesta és històrica, Dante Rossi És tan millor. és tan bo que l'han hagut d'anar a fajar pel bé del futbol i juga a la Lliga Regional d'Emília-Romanya. És el fill de l'entrenador. Vale, 100%. els migcampistes. Lorenzo Capiccioni! Aquest és bastant bo. Qualitat pura. Aquest. Sí, sí. Pim pam, Toque, pim pam. És tan puto malo que juga a la quarta Iniesta, italiana. Iniesta. Ahí va. Vale, i aquí també tenim un altre migcampista que és Alessandro Golinucci! Todos son Alessandro. Sí, que juga també a la Lliga de San Marino. I aquí tenim una cosa molt especial, que està jugant de migcampista ofensiu al lateral esquerre de l'equip perquè no tenen més. És com Davis quan juga amb Canadà, que juga de... Sí, d'extrem. I es diu Andrea Contadini! Vamos! San Marino! San Marino! Que juga també a la Lliga de San Marino, com no. Vale? I aquí tindríem Lugo. La chicha. Els davanters! Los goleadores, los kills, los goles. Fútbol. Filippo Berardi! Que juga a la Lliga de San Marino. És un puto malo, però és l'únic jugador que aconseguir marcar un gol! Ha marcat? Sí! Contra qui ho tens? Sí! Contra qui? Ho està buscant a Google. San Cristóbal y Nieves! Vale. I l'últim jugador, el jugador més car de tota la selecció, amb 150.000 euros de valor, Nicola Nani! Nicola! Vale, que juga Abro debate. Nicola o Lewandowski. Nicola Nani.
Quan cobra Nicola, quan cobra Lewandowski. Vale? aporta? Factos. El mateix. Vale, que juga a la Sèrie C, el qual està força bé. I aquí, com a estadística, dels últims 5 partits, òbviament, són la pitjor selecció, 4 derrotes i un empat. Però... Què? Han guanyat només un partit a la seva història. Contra la temuda... No sé dir en català. Contra la temida selecció de Liechtenstein. Van guanyar per 1-0 Com el Barça. el 28 d'abril del 2004. Ole, ole. Una autèntica barbaritat de selecció. Ningú té aquests números, són una bogeria, són millors. Són els millors. Pregunta seria, 11 de la Kings League. Porcinos contra San Marino. Un partit. Porcinos. San Marino 5-0. Porcinos le mete una follada. Històrica, sí, la veritat que sí. San Marino i al carrer. 4-0 i al carrer. La Kingsley. La Kings League. La Kingsley. Sí. Ja estàs tot? Sí. Va. És que Molt bé, San Marino m'agrada molt l'11 de San Marino. Molt bé, és una Marquet. autèntica barbaritat. Es nota que se l'ha pensat amb temps, la secció. No. Anar a Campins no l'he fet a la teva classe. Ho ha dit, això és veritat, jo l'he vist. Sí. No ho estava fent. Bueno, i ara anem amb la següent secció de Guille! Avui la meva secció és un 11 formatiu, bàsic, cortita del pie. De què és el teu 11? És l'11 que crec que seria el preferit de determinat protagonista històric de determinat règim dels principis del segle XX M'encanta. Castro. amb un bigoti curiós. Ah! Era pintor, no? Cantinflas. És... No, Salvador Dalí. no era... Res. És Porteria! l'avi de Lewandowski. No, o sí, ja parlarem més. No se sabrà. Porteria. Don Manuel Neuer. El porter alemany Qualitat. bàvar va ser enganxat corejant una cançó, perquè no ho hagi adivinat, neonazi, a Croàcia. En quin any va ser? El 2020. El porter bàvar el van enganxar a l'estiu cantant la cançó Thompson, que és molt habitual en els ambients neonazis. Però és legal, la cançó, o està prohibida? O senzillament és És una que tenen del grup. de repertori, no? Sí, com el que escolta Quevedo, pues, ell escoltava a Thompson. Molt bé, molt bé. Molt bé. Lateral esquerra. Andreas Beme. Només per la foto i la cara se'l veu. No hi ha gaire més que afegir. Centrals. Beckenbauer. Bof! Per què? No comentaré gaire que està mort. Centrals. Descansi en pau. Vida. El central croata. A l'eliminar a Rússia el 2018 va dir viva Ucrània fuerza de la liberació, però referint-se perquè clar, era el 2018 i encara no havia vingut la guerra d'Ucrània, que estem molt a favor de la guerra d'Ucrània perquè ens agraden les guerres. Molt a favor. Mateu-vos entre vosaltres. És a dir, jo no estic a favor de que els russos matin ucranians, jo estic a favor de que es matin entre ells, Sí. Fins a tot, sempre és la força per la força, no el sometiment del dèbil. Una cop hem deixat clar això, que no s'estatxi de males persones, continua. Vale, pues... Muerta Ucrània. Lateral dret. Daniel Carvajal. I us preguntareu, què fa Carvajal aquí? Però aquest no era de la falange. Va tot, és la definició de neonazi espanyol. Tot el que sigui rajar negres. Sí, tot el que sigui. Però, clar, Carvajal té un problema, té una excepció. És jueu. Ai, Això diràs, és un problema. No, ell no ho admet, ell diu que no. no admet que és nazi o no admet que és jueu? No admet que és jueu. Ah, vale. Nazi, si li poses, dirà, bueno, Bueno, si me lo pones así, a lo mejor sí. Al migcamp, Joshua Kimmich. Joshua Kimmich, junt amb el seu company Leon Goretzka, van donar diners a Auschwitz. Res més que afegir. Està tot dit. No hi ha més molt coses. bé, Kimmich. Per això vull a Kimmich al Barça. Clar, aquestes coses són de... Són coses que aporten al final. Kimmich, vine al Barça, cabron. Perquè la pròxima vegada que veiem a Dembélé, que sí que t'agrada donar-li. Pel que sigui. No sabem per què. Ah, per això el conflicte amb Vinícius. Ara ho entenc. Clar, tot... És que al final s'ha d'investigar una mica. Al migcamp, el que mou el joc, Antonio Kroos. A Kroos, per què se'l tatxa
de nazi, bueno, saltat-se, sal. Aragora. Va criticar a Özil per marxar a la selecció, però diran, el va criticar per les formes. No. No. El va criticar perquè no és un alemany real, no és un alemany de pura cepa. No és de raça ària, veritat. Molt bé, Toni Kroos. És descendència turca i els alemans volen ser alemanys. Si no és alemany, Alemanes, muy alemanes. a la càmera, a la dutxa. Sí. Dura. Perquè feia pudor. Clar, Clar. com Gundogan. Claro. La joia, aquest és una barbaritat. Mateusz Praselic. Qui és aquest notes? Foto de Mateusz Praselic. Va fitxar pel Verona i es veu que aquest home Ja sé qui té és. una ideologia bastant nazi, per això està en aquest equip. I quin número va decidir-se posar? El 88. Molt bé. I aquest número, clar, va crear una mica de controvèrsia a tot el que seria a l'afició del Verona. Però els ultras, que també són neonazis, Es va els hi va agradar. agradar i ara és el jugador preferit d'aquella afició. Perquè no sàpiga, el 8-8 és el 8 de l'abecedari. De La la número H. 8 és la H, això és... Bueno. I a Espanya... Si no ho sabeu és el vostre puto problema. I Carvajal portaria aquest número, però per culpa teva no es posa al 25. No, Una vergonya, És estrany que no s'hagi anat de la Liga. Sí. No, sí, perquè no vol sortir a Espanya. Vaya ser que se li cruci un negre. Bueno, juga al Madrid. Pues, per això als entrenaments Per això- li fota d'hòsties. Només es queda a darrere al córner. Els davanters. Espantat. Els davanters, la chicha, el juego. Van Basten. Van Basten va fer unes declaracions dient... Va fer un acudit que la gent per algun motiu no li va agradar. Va dir Sieg Heil. Espero haver-ho pronunciat bé. Que es veu que és una salutació que es feia a tal dictador. Ah, molt bé. I Molt bé, Van Basten. el van banejar del FIFA. Va ser molt trist. No ho entenc, això. Per què és a dir, què importa el que facis a la teva vida? FIFA, molt malament, és com lo de Dani No. Alves. Per què em treues a Dani Alves? Claro, és que al final Clar, tio. el davanter, Gerd Müller. Per què he posat Gerd Müller? Perquè és el mateix cognom que Heinrich Müller, és encarregat de torturar i un dels coordinadors principals de l'Holocaust. Segur que és nazi. 100% i familiar. No, però això segur. I per familiar, Robert Lewandowski, el polac davanter del Barça. Hi ha les teories que jo crec que són certes i que per això cada vegada em cau millor Lewandowski. Per això no el volem vendre, és que no ho has entès. Per això, que és el nebot d'Adolf. Ah, per això es porta malament amb Lamin. Per això es barallen. Claro. Li ve la vena, li ve la vena. I clar, això és l'11, però no, un club no només és l'11. Té una afició que és Atlético de Madrid. Buah. El Frente Atlético. Sí. L'afició neonazi del futbol espanyol. Fan això, et veuen No. a Vinícius i... No, li agafen la que arranca les Claro. putes cames. És una afició que ara està en ara està en moments baixos, però va tenir primes on mataven a gent. I l'entrenador... ¿Siempre es así, ser del Atlético? No, hay veces que matamos a gente. Ah, bueno. I l'entrenador, la cabra. El meu entrenador. Et queden sense podcast. Bueno, pues això ja. No volia fer-ho així. Fins aquí el podcast, espero que us hagi agradat. No, però... Estem a la merda. Per sempre. Sí, sí. Baneaos. Ho he fet amb l'esquerra. Em serveix. M'ha agradat molt la teva secció, ha sigut la millor que has fet fins ara. Saps per què? Perquè no hi ha negres. Continuem amb la meva secció. Ara vaig amb la meva secció. He portat un petit joc, per variar una mica. Molt bé. Com m'agrada això! Vamos! Ara, el que fem és molt senzill. Sabeu aquest joc que és com, per exemple... Sou retrasats. Sí. Com per exemple, penseu un personatge, tu penses un personatge i jo et començo a fer preguntes. Oh, sí. I jo et dic, què sé, és un personatge animat? I tu em dius, sí, no, no sé què. Vale. Doncs el mateix, Oliver, Benji. Jo penso Oliver. dos és el mateix, però Amb amb jugadors. no. Jo et dic una característica a tu i una altra a tu i l'heu d'adivinar entre vosaltres. Per què? Perquè em dóna tota la peresa participar. Tu. I perquè ho havia passat per 4 però el puto Víctor no està. Llavors, jo et dic una característica, per exemple, un palmarès, un color de pell, un equip, i ell et diu Una jugadors. ideologia.
una ideologia, i ell et diu jugadors, i tu dius si aquests jugadors s'encaixen o no, fins que adivineu quina és la condició. Enteneu? Bueno, ja ho veurem. Sí, Uah, som tot- esperem a veure entès. Som topes retrasats. Som molt Vale, comença llunyos. molt fàcil. T'ho dic. I jo he de dir una característica. No, jo et dic a tu una característica i una altra a ell, i heu d'adivinar entre vosaltres. I jo... Era la 3, 2, 1... No, anem a fer... De cap que no he entendido. Clar, Vale, sí. per exemple, jugadors que han guanyat la Champions. Tu em dius, yo qué sé, Zlatan Ibrahimovic, yo te digo, no. Me dices Messi, digo sí. Dices Cristiano, digo yo sí. Y así hasta que adivines que son Champions. Ah, vale. Ho has entès ja? Sí, la Són primera és Champions, ja ho he adivinat. Ets molt retrasat. A veure... Em diràs Atlético de Madrid i no serà Champions. No he escoltat res. Joder, macho, es que es muy jodido. Marquet, fora. No, tardarem 2 hores. Fes així. Fes la. Vale. Molt bé. I Vale. ara comença dient jugador, Marc. Antonio Cross. No sonaria. Darwin Machís. Què? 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 És el jugador que estàs dient ahí? Ah, no. Vale. Què m'has dit? Toni Kroos. Toni Kroos. Sí o no? La teva característica. Toni Kroos la compleix? Ah, vale, ja l'he pillat. Joder! Esto me retrasó. Vale. Però... No. Vale. Ara no. Probablement en algun dia. Algun moment... Ara tu li dius un jugador i ell et diu si Ah. compleix la seva condició. Messi. No. Joder. Dembélé. És que no hi ha tants, no? No. Busco, per estar segurs. No. Ganes no ens falten, però no. Què vas tu? Em toca a tu dir un jugador. Ah, de lo que m'has dit abans, de Kroos. Però tu eres tonto! Que em diguis un Estàs jugador, bé? fill de Ho puta. has entès ja? Ah, vale. Tu li dius jugadors i ell et diu si compleix o no compleix. I anem fent fins que tu sàpigues quina és la Joder, condició. que autista, tu. Coque. Coque, no. Joder. Antoine Griezmann. No. Bale. No. Kun Agüero. No. Mira, he trobat una llista, però no, un Agüero crec que no. No. Pirlo. No. Messi. No. Como... Pero que no. Arturo Vidal. No. Zidane. Zidane, crec que sí. No. ¿No? Vale, descarto lo de calvos. Joder, una mica més àgil. Kameni. ¿Sí? Vale. Hòstia, és buena, és buena. No dones ni una, Marquet? No, no dono ni una. Si em dius un jugador i l'adivines, ja estàs. Hi ha uns quants, amb la tonteria hi ha uns quants. bastants, Araujo. No. Ar, ar. Rar, rar, rar. Hòstia, no se m'ocorreixen. El innombrable Vinicius. Marquet? No sé. Bojan Kirkic, por decir un random así. Pero, cojones. Puc adivinar? Sí. Sí. Negre? Sí. Vols saber quina és la seva? Sí. O vols intentar? No, sigue'm. Li dius una Però és que em passaré 10 Siguen, minuts. siguen. I et dic una altra tu. Vale, és que em passaré 10 minuts, però qual és? Hi ha bastants, i hi ha bastants que són històrics que ho compleixen amb la tonteria. Tapa't. Bueno, us Sigue, parlaré una sigue, mica sigue. de lo que va la història, no? Pues hi havia una vegada un president. Aquest president Vale. li agradaven, bueno, les Ja està, fill de puta. Què anaves a dir? samaritanos de l'amor. Continua. Vale, Maldini. Jean Laporta. Maldini. No.
Xavi Hernández. Sí. Que fill de puta. Mira. L'ha tinat. Ronaldo Nazario. Crec que no. No. Hòstia puta, tio! Zidane. No. Beckenbauer. Beckenbauer crec que sí. No. Ah, no? Aquesta llista no està. No, però jo diria que Beckenbauer ha tingut algun lío. Algun així. Ah! Veus? Crec que sí. Sí? Beckenbauer sí, però no ho coneixeràs. Sí, Beckenbauer. Vale. Xavi Iniesta. Sí. Perquè és la mateixa persona. Dani Alves. Sí. Vale, crec que ja puede ser. Uah. M'ho tiraré una vez per assegurar. Arturo Vidal. No. Vale. No. Mason Greenwood. Sí. Pujol. Sí, Carles Puyol. Sí. Sí. Pots adivinar, Que han estat a la presó? No. Ai, al palo! Mira. Hòstia. Bueno. Compte. Sí. Ah, vale. Vale, ja està. Pots dir-la, pots dir-la. Agressions sexuals? Sí. Sí. Vale, sense això el maltracte. Molt bé, m'agrada que jugadors. Perquè sí. Voleu fer una altra? Sí. Va. Vinga, ara li dic una a ti. Mira. A ti. A mi. Hazlo. Continua amb la història. Quina era la història? Joder. Era d'un president putero. Bueno, és un president putero que la veritat en els trajes que es posa per sortir, la veritat és que al pesar bastant, doncs el seu cordó, el seu botó està a punt de morir perquè bàsicament no aguanta més. Ja està. Tiro. David Villa. Sí, no? Crec que sí. No, crec que no, no estava. No? O sí. No, no estava. No, no, vale, no. Vale. Marcelo? No. Jesús Navas. No. Rodri, el del City? No. Pepe Reina. No. Zinchenko? Zinchenko. Lateral esquerre ucraniès. Ah, vale. De l'Arsenal. Sí. No. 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 Fa, tio, vinga. Bro, yo qué sé. Espavila. Fabián. Sí. No. Fabián. Marco Asensio? Sí. Fa, tio, mira que és fàcil, Amb la tonteria és fàcil. Gendozi. No. És que tio és retrasat. Yo qué sé, estoy pensando... Luka Modric? No. Si así son malísimo. Fins ara ningú n'ha sigut per mèrits futbolístics. Literalment. Oh, yo qué sé. Que no se m'ocorreixen amb Xavi Iniesta. És molt fàcil. fàcil. Companys de Busquets, no. No. Busquets? Sí. ¿Mbappé? No. A ver, el PSG tampoco. Oh, estic roto, Guillem, va, tio, mira que hi ha coses que compleixen aquest 3. Però moltes. Iniesta, Busquets són espanyols, han jugat al Barça, són migcampistes. Digues un altre jugador diferent, no diguis 3 jugadors que han estat tota la vida junts. Ja, per això he dit Gendozi. No te jode, tampoc tant. Isco? No. Sergi Darder? No. Jiménez? No. Està no? rotísimo. Es fácil. Va, vinga, Luis va. Enrique? No. No sé. Omar Mascarell. Sí. Que sí. Vale.
¿No te recuerdas? Fa, tío, son notas. Vale. ¡Guau! ¿Qué coño ha hecho más mascarilla en su puta carrera, tío? Pensa. Que no sé. ¡Buah, tío! Tiago Alcántara. Espérate. No. A ver, la tengo mala. A ver. Y os ayudo una mica. Sí. ¿Sí? Sí. ¡Una polla! És veritat! Que han jugat al Mallorca. No. Sí. No. Es broma, sí. I Darder està en el Mallorca. Pero no conta, es de l'Espanyol. T'ha costat, Marquès? És que, home, el Vinga, Mascarell, Guillem, l'único que Thiago ha hecho Alcántara, Iniesta, Vinga, va, sigue. Xavi i Busquets. Ara tu sol, Sí, una, tu sol. ràpides. Balotelli. No. Continua. Riqui Puig. No. No. Bro. Tu. Aleñá. No, No. Alcántara. Pepe Reina. No. Ja l'has dit! Es que pensaba en jugadores de l'Eurocopa. No. Thiago Alcántara té Eurocopa. No. I ja està. Pues jo què sé. Potser s'ha equivocat. No. No té cap lògica. Sí! Ah, vale. Té bastant lògica. Té molta lògica. Tiki-taka. Sí. Sí, té a veure amb el tiki-taka, sí. Jugador d'entrenats per Guardiola. Què? Entrenats per Guardiola, no? No. Bueno, sí. No. Sí, bueno, perquè no és tots. aquesta la condició. Tito Vilanova. No, no. Pau descansi. Uai, jo què sé. Els rendeixes, que guanyarà Marquet, eh? No em rendeixo ni de conya. Doncs vinga, va, ràpid. Espavila. Et deixo 5 jugadors més. Vale, anem a pensar. Perquè estem tardant, trigant... Xavi. Sí. Jo tendria que estar en mi casa a les 4, però És bueno. fàcil de collons, sé que és el Pepe. pitjor. No. El Thiago. Retrasat. És inútil. Loco. Tu, Guillem. Està Joder, rotíssim. però és tu de fàcil. Digues, jugadors. Estic pensant, vale? Només tinc 5. Hòstia puta, tio. Messi. Sí. Messi i Thiago Alcántara. Tenen moltes coses a veure. Què tenen en comú Messi i Thiago Alcántara? Només una cosa. Han Bueno, guanyat- dos. Han guanyat una Champions. Han jugat al Barça. Han jugat a la cantera. Han jugat amb Rafinha. Messi no ha jugat amb Rafinha. Ah, l'altre Rafinha. El bueno. Sí, sí. Però bueno. Bro. Tenen dues coses més en comú. Bueno, o alguna més suposo que hi haurà. Són llantatans i escarrans. Jo què sé. Joder. Tens 4 jugadors, espavila. Guillem, va, ràpid. Pedro. Pedrito. Pedro, sí. Sí. Haaland. No. No. 2 jugadors. Puc dir un entrenador? Sí, fa il·lusió. És que jo què sé. Sí, pots. Luis Enrique. Però no, m'heu dit abans que no. Espavila. Tata. Martino. No. Queda un. Suárez. No. Digues la condició, ja. La que sigui. Triple. Han format part del millor equip del món. Sí, és No. que... Sí, O sigui, sí, però no tots. Sí, però no és aquesta la condició. Has perdut. Que T'ha era? guanyat Marquet. Guanyadors del sextete. Era fàcil de collons. Però sí, eres Haaland! I m'heu dit que no? Haaland ha guanyat un sextete? Ha guanyat un triplet. Puto inútil? Triplet. No va guanyar. Triplet. Què és tot? 3, no sé. Però- No ha guanyat el I Arturo Vidal també amb el Bayern va Què guanyar va? un. Arturo Vidal. No estava al al Bayern, 2019, estava al Bayern 2020. en aquell moment. Però van guanyar un triplet abans, un sextete. Que No, va guanyar Que- només... que- Només hi ha 2 sextetes a la història. El del Barça Barça- i Bayern 2019-2020. Claro, Aquest joc és una merda. he guanyat. Per cert, la teva condició no existia. La Era de fa sense una estona. condició. Era... Però com que hagis aconseguit connectar-los és suficient. Era que aconseguissis dir alguna que tingués sentit. Bàsicament. Has guanyat, Marquet. Moltes felicitats. Bueno, després d'aquest joc tan divertit que sou retrasats, Sí. No ha sigut divertit, això és una merda. ha sigut un joc... Era un joc molt divertit. Si no tens 20 minuts, els que ho esteu mirant us podeu saltar completament. Sí. Si no tingueu autisme... Mario, posa-li un per 2 a aquesta. Pues Doncs aquí. fins aquí el programa d'avui. Fins aquí
tot el que follon, després d'haver parlat de Hansi Flick i les seves aficions, d'haver parlat de San Marino, d'haver fet... Com m'ha guanyat aquest subnormal? està trencat. De que Marquet hagi guanyat a Guillem Moreno ara mateix, vol plorar, vol posar-se a casa i fer una altra cançó. Jo no recolleixo. No, No, yo me tengo que ir, que a las 4 y media tengo que estar en casa. Bueno, fins aquí el podcast. ¡Ale! Foi! Visca San Marino! ¡Eh!